Bon dia, nens i noies, com esteu? Soc la Juliana Ganet. M'encanta presentar-me a cada vídeo perquè realment penso que aquest vídeo no el mira tanta gent. Tothom que mira aquest vídeo és perquè l'ha buscat i perquè vol veure aquest vídeo. Dit així, fa moltíssima il·lusió. Tots els que esteu aquí conscientment, hola, benvinguts, us ho dic de tot cor. Tant de bo vinguéssiu més a llibres, perquè jo el dilluns passat, és a dir, el dia 30 d'octubre, vaig venir aquí a la presentació de l'Abraham Orriols del seu llibre Una vida a les muntanyes, que presentava amb el Ramon Pellicer, i no hi éreu. No passa res, no vull ser dura, però no hi éreu. A la pròxima, si us plau, vinguin. Una altra cosa que us vull dir, no és una presentació en llibres, però el dia 9 de novembre, és a dir, la setmana que ve, si esteu mirant aquest vídeo el dia que es penja, presento el llibre del Pol Gise a la Fàbrica Estrella d'Am. El llibre es diu Hércules, el héroe que no quiso serlo. Jo ja me l'he llegit, el llibre està molt bé. La veritat és que és bastant curiós com el Pol aconsegueix explicar-te una història com si fos una novel·la juvenil, però en el fons t'està explicant els mites grecs i t'està explicant coses sobre la mitologia grega que realment és molt interessant. En parlarem amb més profunditat a la presentació del seu llibre, el dia 9 de novembre. Ara per això farem el vídeo que tinc planejat per avui. Us preguntareu, quin és el vídeo que tens planejat per avui, Juliana Ganet? Doncs avui he decidit fer un petit preguntes i respostes, perquè últimament estic venint a parlar-vos de les meves últimes lectures. Vam fer un vídeo sobre Maria Antonieta que us recomano que recupereu perquè és la meva obsessió encara ara, i encara no m'he acabat el llibre, evidentment, perquè és un llibre llarguíssim, i és veritat que quan ja arribes a la pàgina 300 l'obsessió va disminuint, la febrada del principi es perd una mica. Llavors ara l'he deixat una mica de banda, però tinc moltes ganes d'acabar-me'l i encara està allà a la meva tauleta de nit, que per cert ha estat el llibre més venut de no ficció aquesta setmana, que és una cosa que m'ha fet una il·lusió tremenda, perquè, com us vaig explicar, és la primera traducció d'aquest llibre al català, aquest llibre boníssim de Stefan Zweig, i a més és d'una editorial que crec que no té ni 2 anys, que és Segona Perifèria. Per tant, jo estic contentíssima, em fa moltíssima il·lusió. El meu cap també és gràcies a mi, perquè no he parat de recomanar-lo a tota la gent del meu entorn, a vosaltres, a tothom que conec. Llavors penso, mira, entre tots estem fent coses bones. M'encanta que sigui el llibre de no ficció més venut. També va ser el llibre de no ficció més venut, que jo aquests rànquings no els miro mai, però és que últimament tot només diu coses bones, llavors sí que t'hi fixes, saps? Quan va amb tu, però l'Abraham també va ser el llibre més venut i això també va fer moltíssima il·lusió. En resum, preguntes i respostes. Jo he deixat al meu Instagram, que per cert em podeu seguir, mica de caixeta d'aquestes on poses feu-me preguntes sobre lectura, sobre literatura, sobre llibres, i entre tots plegats les respondrem. Molta gent m'ha preguntat quins són els llibres que em van impulsar a llegir i donen bé l'amor per la lectura. Crec que ho he explicat moltes vegades, però és una de les coses que més m'agrada explicar en realitat, perquè crec que em representa molt i que representa molt tota la meva infància, no? Jo quan era petita, cada dia de la meva vida, i cada dia, plogués o nevés, el meu pare em llegia un conte abans d'anar a dormir. El meu pare o la meva mare. És veritat que aquest era bastant el moment del meu pare, però la meva mare també em va llegir moltíssims contes. Era un ritual a casa meva. Agafàvem els meus... Som 4 germans i llavors estàvem, jo què sé, jugant, ens havíem banyat, havíem sopat, etc. I ens anàvem a la llibreria de casa i escollíem quin conte llegir. Discussions aferrissades, perquè clar, tot havia de ser un conte i érem 4. Les discussions eren bèsties, però sempre hi havia un bon conte, perquè la veritat és que la tria editorial dels meus pares era excel·lent i els llibres que hi havia a casa meva eren tots meravellosos. I per mi era com veure una pel·lícula, perquè a més a casa meva gairebé no veiem la televisió, i llavors era el moment de la història, era el moment apassionant en què el teu pare o la teva mare et llegia una història que et portava a altres mons, no? I després, quan a mi em va costar molt aprendre a llegir perquè sóc dislèxica i llegia molt lenta, molt a poc, em costava molt, i vaig llegir el meu primer llibre que potser tenia... no ho sé, no sé si feia segon de primària o així, em vaig llegir un llibre molt finet de Tina la Superbruixa. Tina la Superbruixa tenia els llibres grossos i després en tenia uns de més finets que eren com del seu germà, vale? Una mica com el Jerónimo Stilton, que hi havia la versió de la Thea Stilton, doncs una mica això, i el meu primer llibre va ser un conte blau sobre el germà de la Tina Superbruixa. És que me'n recordo el pijama que portava un pijama blanc de floretes blaves. Me'l vaig acabar i vaig anar corrents a l'habitació dels meus pares a informar que m'havia llegit el meu primer llibre, el primer llibre que jo m'havia llegit sencera, i per mi era tenir un superpoder, perquè allò que era exclusiu de les nits i que només podia fer el meu pare, que era llegir-me un conte per teletransportar-me a altres mons, de sobte ho podia fer jo. I la veritat és que va ser meravellós. I em va costar molt aprendre a llegir, però això, com tot, després vaig agafar una carretilla que no tenia cap mena de sentit. O sigui, llavors de sobte ja vaig començar a llegir com llibres com molt més
grossos dels que es llegia la gent de la meva edat, o sigui, com que em va costar molt, però després m'ho vaig prendre molt en sèrio. Que això passa en molts àmbits de la vida, que quan vas molt tard a fer alguna cosa, després t'ho prens més en sèrio que la resta perquè t'obsessiones amb allò, no? I jo em vaig obsessionar totalment amb la lectura i llegia a tot arreu, però a tot arreu és tot arreu, o sigui que els meus pares m'havien de castigar sense llegir, perquè jo llegia mentre dinàvem, al cotxe, a tot arreu. Hi havia un punt que era preocupant de vegades, jo era una nena que tenia amics al col·le i m'agradava jugar i tot, però de vegades estava tan enganxada al llibre que era com, nois, avui no jugaré. I em quedava en un racó del pati llegint. Però només, és a dir, no perquè, saps, no com la típica nena de les pel·lis que llegeix al pati perquè no té amics. El més fort és que sí que tenia amics, sí que tenia gent amb qui jugar, però no m'interessava perquè m'interessava molt més les lectures que podia llegir. Així soc, nois i noies. També m'han preguntat molt sobre el meu llibre preferit i la veritat és que no acabo de tenir jo un llibre preferit. És veritat que i el llibre que sempre em tornarà a casa és Donetes, de Louisa May Alcott, que és un dels llibres que més recordo o sigui, de quan vaig superar la meva era de llegir llibres juvenils. O sigui, quan jo vaig tenir el meu moment d'estancament, de dir, ostres, jo ja m'he llegit Els Jocs de la Fam, El Clan de la Llop, m'ho he llegit tot, i els llibres juvenils ja no m'agraden com abans, perquè el problema és també que ja segueixen existint més llibres juvenils, però ja no t'interessen com abans, no? Però al mateix temps llegir-te llibres com ja d'adults se't fa a vegades una mica de bola i és un sobreesforç. Però en aquesta transició meva es va fer amb Mercè Rodoreda i amb Donetes de Louisa May Alcott, que me'l vaig llegir perquè sempre havia vist la pel·lícula de petita, perquè a casa meva som grans fans, i llavors va arribar un punt que la meva mare em va regalar el llibre, en plan, llegeix-te'l, i segurament és el llibre en castellà més llarg que m'he llegit a la història, perquè me'l vaig llegir en castellà en aquell moment. Ara mateix el tenim publicat en català amb una edició perfecta de Viena Edicions, en 2 volums. Us ho recomano 100% només per lo bonics que són. Tenen també altra merchant, jo tinc una tasseta preciosa de Viena Edicions de la Jo March, la protagonista de Donetes, que m'obsessiona, que és una monada, la veritat. Després em pregunten quines han estat les meves últimes lectures. Maria Antonieta, com ja us he dit. També m'estic llegint un llibre de l'Annie Ernaux. De l'Annie Ernaux, que ara no recordo ni com es diu, us ho deixaré per aquí, però va sobre ser mare. No m'està a mi acabant d'apassionar aquest llibre, però me'l vull acabar per avui. Pues aquesta és una pregunta també que m'heu fet molt, el tema de deixar els llibres a mitges o no, com ho faig. La veritat és que a mi em costa molt deixar un llibre a mitges, moltíssim. Ha de ser insufrible perquè jo no me l'acabi, ha de ser horrorós, perquè encara que no m'estigui agradant gaire o el que sigui, intento acabar-me'l, o moltes vegades inclús no m'està agradant gaire, però potser sí que m'ha enganxat, o potser ja ni que sigui pel safreig, no? per pura xafarderia, dic, home, doncs ja me l'acabo, ja ho deixo fet, però si és un llibre insuportable del tot, he après amb els anys a dir, no cal acabar-me'l. Si aquest llibre està sent insuportable, no fa cap falta realment acabar-me'l, perquè és que és un patiment que no té cap mena de sentit, no és un llibre obligatori que m'hagi de llegir per aprovar la selectivitat, no? Doncs ja està, el deixo. Després hi ha moltes preguntes sobre que recomanin llibres per a nous catalanoparlants. Em sembla una recomanació bastant complicada perquè com que no sóc experta en la qüestió i perquè tots els llibres que jo llegeixo, perquè jo me'l llegeixo pensant en que sóc una nova catalanoparlant, llavors em costa una mica. Jo et recomanaria Brunzits. Per què? Perquè, 1, és la meva col·lecció. 2, els 2 llibres que han sortit, que és Fusta i Resina, de l'Ofèlia, i el segon que ha sortit, Un far a 3 minuts a casa de l'Òmnia, són 2 llibres senzills de llegir, molt curtets, i que crec que si estàs ara aprenent català te n'en sortiràs perfectament llegint-los. Ara, jo crec que sobretot el truco aquí, el truco de l'almendruco, és tenir molta paciència, tenir el DIEC al costat i anar fent, el DIEC, el translator o el que facis servir quan llegeixes en català, i és tenir paciència perquè a tots els llibres hi haurà coses que no entendràs i tot això, però sí, comença per alguna cosa curteta. Jo crec que aquests 2 llibres que t'he recomanat són ideals, però clar, també sóc una mica injusta segurament. Em pregunten també si he llegit Irene Solà. No passa res, però aquesta pregunta implica que no has vist els meus vídeos d'on llibres. O sigui que suposo que tampoc veuré aquesta resposta. Però sí, m'he llegit els 3 llibres de la Irene Solà, Els dics, Canto jo i la muntanya balla, i Et vaig donar ulls i vas mirar les tenebres. De tots 3, el que menys em va agradar és Canto jo i la muntanya balla, i no ho dic per fer-me l'especial, perquè a mi res m'agrada més que ser mainstream, res m'agrada més que anar a favor de lo popular. Jo, si la cançó preferida de la gent de la Taylor Swift és X, també és la meva, o sigui, m'encanta estar en sintonia. Però és veritat que amb això, mira, jo no sé per què no... És que el fort de Canto jo i la muntanya balla és que en el moment em va agradar molt, però realment no recordo res. I penso, home, si t'has llegit un llibre i després no recordes res, home, és que tant no em devia... O sigui, és que no em va marcar en absolut, saps? És que no em va impactar en absolut.
Però sí, el vaig gaudir moltíssim. Evidentment, tinc una idea general, però vull dir que no recordo res concret. I jo tinc una memòria bastant bona, acostumo a recordar bastantes coses del que llegeixo si em genera interès. Els dics, en canvi, sí que el recordo. Crec que és una gran primera novel·la i et vaig donar ulls i vas mirar les tenebres, el vaig gaudir moltíssim. Després, és veritat que molta gent ho ha dit, que és un llibre que fa més de tardor. Jo això estic molt d'acord. És un llibre que fa cozy. És un llibre que justament ara, que comença a ploure, que comença a fotre fred de veritat, etc., crec que és un gran moment per llegir, perquè aboca a castanyes i llar de foc. També té aquest punt tètric que la gent que celebra el Halloween doncs, va ideal amb aquest tema. El que m'agrada és que es nota que hi ha molta més investigació. Hi ha gent que no li ha agradat, aquest no, però mira, a mi m'ha funcionat. Què vols que et digui? Jo me'l vaig llegir i em va funcionar. No ho sé. I després escolto les entrevistes d'ella i també m'agrada ella, saps? Per tant, sí, estic a favor d'Irene Solà. I després una noia diu que no és una pregunta, però que li han agradat moltíssims els 2 llibres de Brunzits. Moltes gràcies, Queen. Ets la millor, tu. Aquestes són les poquetes preguntes que he respost per avui, val? Perquè aquests vídeos acostumen a durar 10 minuts, ja en portem 11, ho deixarem aquí. Si us agrada aquest format més d'anar responent preguntes més personalitzades, que també és la manera, suposo, d'introduir temàtiques, per exemple, també m'heu preguntat per Murakami, potser un dia haurem de parlar de Murakami perquè també va estar just després de Donetes i just després de la meva primera trobada amb Mercè Rodoreda vaig tenir una obsessió amb Murakami que no va ser normal i que ara em costa de comprendre perquè fa ben bé un any ja, em vaig llegir un llibre de Murakami i vaig pensar soc una persona diferent que la persona que li encantava Murakami, però vaig tenir una obsessió a nivell que em vaig llegir un assaig que té sobre córrer, per exemple. Vull dir, realment m'ho vaig prendre molt en sèrio, em va posseir tot el seu univers. Té alguna realment molt teàtric que t'enganxa, això és veritat. Un dia en podem parlar amb més profunditat. Veus? Són coses que no parlo gairebé mai i que a través d'aquesta mena de vídeos de preguntes i respostes podem anar comentant. Potser farem una segona part. Va, si us porteu bé, farem una segona part. Que vagi molt bé, nois i noies. Us recordo de nou, el dia 9 de novembre seré a l'antiga fàbrica Estrella d'Am amb el Pol Gise presentant el seu llibre. Us espero, us ho dic de veritat, perquè és que a mi em fa una il·lusió quan us conec increïble. I les persones que m'heu conegut us sabeu que sempre em fa molta il·lusió. Abraçada forta, nois i noies. Adéu, ens veiem. Si Déu vol, que esperem que vulgui. Que Déu està molt capritxós últimament.